Jo crec que molts ens preguntem, ets diputat al Congreso, a Madrid, què faràs el dia 2? Posem quix que surti bé i que surti un sí impressionant. Això vol dir que deixareu Madrid els diputats d'Esquerra Republicana? Nosaltres farem, sí, farem en funció del que passi, tal com diu la meva mare em diu, Joan, heu de fer pel que us trobeu. És a dir, anirem fent tot en funció del que ens trobem, perquè la pregunta és, què faran? No ho sabem. El que sí sabem és que poden fer-ho tot. Com que poden fer-ho tot, val més no amoïnar-nos massa. Perquè, escolteu, poden aplicar l'article 155? Sí. Poden aplicar la llei de Seguretat Nacional? També. Una llei que ve a dir, davant d'un desastre natural, imagineu-vos, sí, no, no és una llei, no és una llei mal pensada, perquè si hi hagués un gran terratrèmol o esclatés, per exemple, una central nuclear, és lògic, podria ser lògic que l'administració central, durant uns dies, durant les setmanes, recuperés competències per gestionar la crisi. El que passa que van modificar la llei i van dir, ante cualquier desastre natural o vulneración de l'ordre constitucional. Que cabrons, eh? Us confesso que tot això que estem fent no ho havia fet mai. Dos, no estava previst que passaria. Sí, perquè, escolteu, ho enteneu? Perquè, escolteu, nosaltres vam fer tot el possible perquè sortís bé l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. I l'Agustí Sardà el va defensar, no només ell, el va defensar allà, des de la tribuna, a sang. Vam fer el possible perquè sortís bé l'Estatut de les Illes Balears. I vam fer el possible perquè sortís bé l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Si hagués sortit bé, quants anys hagués estat vigent? 10? 15? 20? Per això, de vegades, quan la gent ens diu com és que la gent d'Esquerra Republicana esteu tan il·lusionats, tan contents, tan entusiasmats, jo sempre dic el mateix, perquè de cop i volta hem rejuvenit 25 anys. Perquè la nostra generació havia previst que, com a màxim, arribaríem al peu de la muntanya i que els nostres fills, potser, els nostres fills, potser, prendrien la decisió d'arribar a dalt de tot, és a dir, a la proclamació de la República. I ara, sigui per la crisi econòmica, segur que la crisi econòmica ha tingut molt a veure. També la incapacitat del Regne d'Espanya de reconèixer que l'Estat és plurinacional. Això ha fet que la història agafés velocitat, com un cavall desbocat. I ara, de cop i volta, ens hem trobat que els mateixos que creiem que com a màxim arribaríem al peu de la muntanya, ara ens hem trobat que dic, hòstia, però si potser podem fer-ho. D'acord? Vol dir que farem pel que ens anem trobant. Perquè com serà la resposta de l'administració espanyola? Com serà? No ho sabem. Què ens diuen allà? Jo era a Madrid i una persona molt important del grup popular em va dir, Joan, no lo haréis. No vais a fer-lo. I què fareu? No ho haréis! Sí, què faran? No ho sé. No ho sabem. Ara, el que sí us dic és que nosaltres ho farem tot. Tot. És a dir, obrir els col·legis electorals. Això ho farem. Si ells d'abans intenten alterar la normalitat, hauran d'alterar els drets civils. Ara bé, la ciutadania catalana sortirà al carrer, eh? A la catalana, cívicament i pacíficament. I si creuen que ens espantaran, crec que van molt equivocats. Tot i que en les properes setmanes, en els propers dos mesos, l'ofensiva serà brutal. Generarà por. També he de dir-vos que l'oligarquia catalana està en contra, eh? La Caixa està en contra. De fet, si la Caixa fos favorable a la independència, ja seríem independents. El Banc de Sabadell està en contra.
Foment del Treball està en contra. Qui està a favor del dret a decidir? Del dret a decidir. Els sindicats de classe, la petita i mitjana empresa, la gent que treballa en aquest país, la gent que cada dia s'aixeca i treballa. I el 80%, algunes enquestes parlen del 80, altres reconec que del 73-74. El 74%, pel cap baix, dels ciutadans de Catalunya volen votar, que és la joia de la corona. De fet, mai no havíem tingut les eines que tenim. Mai en la història de Catalunya havíem tingut una majoria independentista. No havia existit mai. Mai no havíem tingut un govern independentista que s'ha compromès a obrir els col·legis electorals. Però la joia de la corona, la joia de la corona és aquest 80%. Hi ha moltes més persones, catalans i catalanes, que volen votar que no pas els independentistes som. Els companys d'Esquerra Unida Alternativa, els companys d'Iniciativa, els companys de Comú Podem. És evident que ells no ens definiran per la independència. Quin és el punt de trobada? El punt de trobada no és el sí. El punt de trobada és la crida a la participació. I estem treballant amb els companys d'Esquerra Unida Alternativa. Clar, és lògic. Dins d'Esquerra Unida Alternativa, dins d'Iniciativa, dins d'en Comú Podem, hi ha persones favorables a la independència, persones favorables a la confederació i persones favorables a la federació. Doncs és evident que no podem exigir-nos els uns als altres trobar-nos en el sí. I a més nosaltres, us ho dic perquè a més jo ho sento com a republicà, nosaltres estem convençuts i no parem amunt i avall, no només el País Valencià, Extremadura, Castella, jo l'altre dia estava a Getafe, Astúries. Nosaltres estem convençuts i anem per tot l'estat espanyol explicant que estem convençuts que si nosaltres obrim un procés constituent a Catalunya, si proclamem la República de Catalunya, si proclamem la República de Catalunya, hi ha moltes possibilitats que s'obri un procés constituent a l'estat espanyol. I l'objectiu, quin seria l'objectiu? La proclamació de la Tercera República Espanyola. En aquests moments, la situació a Catalunya pot ser, jo dic que pot ser la palanca per poder fer l'any 2017-2018 allò que no vam poder fer l'any 1976-77-78, perquè suposo que com a republicans ens sentim tots robats perquè no vam poder, ens van robar el dret a decidir si el que volíem era la monarquia patrocinada pel dictador o bé la recuperació de la legalitat republicana. Això no vam poder-ho fer, ara es pot fer. De manera que la teva pregunta és molt difícil de contestar. Per què? Perquè l'univers de coses que poden passar és extraordinari. Farem pel que ens trobarem. I fins i tot improvisarem, però és que la paraula improvisar no és negativa, és més, demostra intel·ligència, perquè nosaltres no podem encarar una qüestió tan complexa dient nosaltres farem això, no? Haurem d'improvisar en funció del que ens trobem. El Francesc Macià va proclamar la República Catalana el 14 d'abril de l'any 1931. Segur que el president Macià, 48 hores abans de proclamar-la, no tenia ni puta idea que la proclamaria. És més, al cap de 24 hores, com sabeu, 36 hores, va haver de desdir-se, acceptar la proclamació de la República Espanyola, retirar la proclamació de la República Catalana per tal de, a canvi, rebre el compromís dels republicans espanyols que reconeixerien Catalunya a través d'un estatut d'autonomia. Vol dir que haurem de fer pel que ens trobem. El dia 2. Qui ho sap? Qui ho sap?
ells ara estan intentant espantar, acollonir funcionaris i polítics. De fet, el Quico Homs, company diputat del PDeCAT, que ha estat inhabilitat, el Tribunal de Comptes li exigeix que presenti avals per valor d'1 milió d'euros. És a dir, ells ara estan en l'operació de dir, d'acord, us inhabilitarem. Les inhabilitacions comporten multes. I les multes comporten embargament de patrimonis. Tot i que l'acusació també comporta penes de presó, perquè afegeixen el concepte malversació de cabals públics. Però ells saben, de fet, hi ha hagut algunes dimissions en el govern de Catalunya, perquè tothom té el dret de dubtar. És molt legítim que una persona digui, mira tu, jo he arribat fins aquí, perquè resulta que per raons familiars, escolta'm, jo sóc republicà independentista, però resulta que la meva companya no ho és, o al revés. Si tothom té el dret, a mesura que ens hem anat acostant, tothom té el dret de tenir dubtes. Escolta'm, per això aquestes setmanes, com sabeu, hi ha hagut dimissions. A saber-ho. De la mateixa manera que si cal un, doncs caldrà posar-s'hi un altre. D'acord? El referèndum aniria bé si es compleixen dues condicions. Que els ciutadans i les ciutadanes tenen la percepció clara que els dirigents aniran fins a les últimes conseqüències. Perquè clar, la gent dirà, d'acord, jo m'hi jugo, jo hi vaig, però després no em falleu. I dos, la ciutadania anirà a votar si sap que el resultat té conseqüències jurídiques, que no és una mobilització més, que ja no és un exercici de gimnàstica sobiranista, sinó que té unes conseqüències jurídiques. Per cert, això és el que farà que els catalans, que són contraris, vagin a votar. Perquè tothom ha de saber, i la campanya electoral i els debats giraran al voltant, que si es vota sí, passarà això, i si es vota no, passarà allò. I que ningú mai no pugui dir, hòstia, jo no ho sabia. O jo creia que això només era un exercici. No, no. Per això el president Puigdemont va deixar clar, si guanya el sí, convoquem eleccions constituents. Si guanya el no, convoquem eleccions autonòmiques. I al cap de 48 hores, quin serà el moment crític? El moment crític serà a finals d'agost, primers de setembre, quan la mesa del Parlament de Catalunya, que és una mesa a la qual bona part dels seus membres ja estan judicialitzats, admetin la llei que vindrà del govern. Què passarà en aquell moment? No ho sabem. Però el setembre serà un dragon cany. És evident que el setembre passaran coses. Però bé, escolteu-me, el que no farem és trair la ciutadania. L'estelada l'estimem molt. Però escolteu, com a republicans estem obligats a dir una cosa. De les banderes, encara que portin un estel, no se'n menja. La república només paga la pena, només val la pena la república si serveix per socialitzar la riquesa, per construir una democràcia de qualitat, i per contribuir a la causa del gènere humà. De fet, nosaltres, a diferència potser dels companys comunistes, nosaltres no en diem internacionalisme, en diem fraternitat. Però és el mateix. És absolutament el mateix. La tradició republicana parla de fraternitat, els companys comunistes parlen de l'internacionalisme, però és absolutament el mateix. La història demostra
que totes les nacions que s'independitzen, sobretot si s'independitzen d'Espanya, mai no volen tornar, mai no volen tornar. Ningú vol tornar, ningú vol tornar. Deu ser per alguna cosa.